¡Váyase, señor abogado! ¡Váyase! Bueno, companys i companyes, avui és un dia que tinc moltes sensacions, no? És un dia que tots tenim moltes sensacions. Jo crec que avui anem a competir en un camp on hi ha dues maneres d'entendre el futbol. Una que sempre vol guanyar i altra que sempre vol assistir. Una que té diners i altra que no en té. Però una que sempre pensa que si no guanya perd i altra que guanyem o perguem, sempre guanyem! I sempre guanyem! Perquè tenim el deure de voler-nos com una família, com la família levantinista! Però tenim el dret a somniar, a sentir que podem guanyar!